escalfament. Ara jugarem de veritat. Mira-te'l. Fa el que sigui per fer-se veure. I a nosaltres ens toca menjar-nos sempre la pols. Sí, li passaré la factura de la bugaderia. A punt per jugar de veritat, Vegeta? Cop de genoll, Riku! No està malament. Tens alguns bons cops, però a veure com ets de fort realment. Cop de colze, Riku! Excel·lent! Això ha sigut un bon intent, però has perdut! Ei, tu, encara ets viu? Ja veig, Vegeta, que encara no te m'has mort. Ah?